Bon dia a tothom, aquí Nanofont des de casa. Us volia comentar avui respecte a com hem de col·locar la cara del pal i el canell en el tope de la pujada. Fixeu-vos bé. Un cop pugem el pal, hauríem de tenir el canell amb aquesta posició neutra, recta, que això farà que la cara del pal ens quadri amb més facilitat en l'impacte. Perquè ens trobem que molts jugadors teniu la cara del pal oberta. Quan doblegueu d'aquesta forma el canell, la cara del pal està oberta. Quan teniu aquesta posició, és molt probable que el pal vingui per fora i que la cara del pal en l'impacte arribi oberta. Slice, d'acord? Llavors, intentem col·locar la cara del pal, el canell, neutre, que seria aquesta posició, d'acord? L'altra posició, que no és tan sovint, no és tan freqüent, és aquesta. La cara del pal està tancada i aquesta sí és vàlida per jugadors molt potents que se sàpiguen moure a través de la bola molt bé. Cara tancada, cara neutra, cara oberta, d'acord? Recomano la cara quadrada. D'aquesta forma serà bastant probable que en l'impacte la cara arribi quadrada. Molta salut per tothom, vinga, adeu.